Un gol de Llagostera i un penal errat per l'Esport Club Granollers en els primers 15 minuts de joc van marcar el tercer partit de la pretemporada de l'Esport Club Granollers d'Albert Càmera. Els granollerins continuen la seva preparació i aquest dilluns, tot i caure amb la Unió Esportiva Llagostera per 0 a 1 al municipal del carrer Girona, es va poder entreveure ja el treball que està realitzant l'equip. Venim de tres partits exigents, de Sant Andreu i Montanyers, a dos equips que a priori tenen que estar a la classificació a la zona alta, i avui a Agostera. Nosaltres el que hem treballat fins ara la setmana i mitja que portem és a nivell defensiu, el tema de la pressió, i així com tant a Sant Andreu com a... Com a muntanya se va sortir bastant bé el tema de la pressió, avui doncs, amb un equip millor doncs, doncs, ens ha tocat una miqueta més a treballar i fins i tot doncs, bueno, hem vist errors que, que, que es poden rectificar i que es tenen que rectificar perquè el, millori molt més l'equip la pressió i, i la zona defensiva. Va ser un partit igualat, jugat de tu a tu davant un rival molt superior. Un llagostera que va tenir molts problemes per arribar amb claredat a l'àrea granollerina i que va marcar en una de les poques que va tenir. Bé, molt bé, Garnies és un bon, un bon equip que a part està molt ben entrenat i que segur que aquest any farà molta feina a tercera divisió. Nosaltres hem vingut aquí, vam jugar hi uns, avui hem jugat uns altres, i la veritat que hem tingut moltes dificultats, o sigui, el Granollers ha estat, crec que, que molt bé, i l'única diferència és no que hem tingut la certa de ficar-la dintre una de les poques ocasions que hem tingut, i, i ells no, però és un equip que, que m'ha agradat. Un resultat que podria haver estat diferent si l'àrbitre no hagués anul·lat aquest gol de Roland Garros per fora de joc el resultat, però, és el de menys, si tenim en compte que els granollerins tot just porten un parell de setmanes d'entrenaments. El treball només ha fet que començar. El que estem buscant sobretot és la competitivitat del jugador, no? que se senti eh, dintre del terreny de joc un equip que, que sigui molt incòmode, al contrari, ja et dic, ens falta molt de futbol encara, perquè però no hem treballat res, hem treballat a zona defensiva i, i físicament pues, bueno, comencen a, cursar una miqueta allà ja els dies que, que portem entrenant. Uh, bueno, jo crec que hi ha que tenir paciència. Al començament no, no, és bo, és bo, i el que tenim que tenir és aquesta paciència per, per continuar treballant. Un partit on Albert Càmera va estar molt actiu a la banqueta, donant instruccions i corregint els errors dels seus jugadors un partit que va treure un gran nombre de públic al municipal granollerí. I és que no cada dia es pot veure llagostera a Granollers.